La vacunació continua avançant a bon ritme a les quatre comarques, així ho ha remarcat la directora dels Serveis Territorials de Salut a les Terres de l'Ebre, Mar Lleixà. En aquesta regió sanitària ja s'han vacunat 14.380 persones amb la primera dosi i 4.712 amb la segona. Pel que fa a les residències de gent gran, un 95% dels usuaris han rebut la primera dosi i un 88% la segona, mentre que dels professionals que hi treballen se n'han vacunat un 84% amb la primera dosi i un 77% amb la segona. L'impacte de la vacunació també s'ha vist reflectit al personal dels centres sanitaris, on un 80% dels cens ha rebut ja la primera dosi i un 61% la segona. Ara s'està procedint a vacunar als centres de dia, on ja han rebut la primera dosi un 54% dels usuaris, i també als majors de 80 anys, a persones ateses pels serveis d'atenció domiciliària, gent amb un alt grau de dependència i també els seus cuidadors. Paral·lelament i seguint una altra estratègia de vacunació, els professionals essencials també s'estan vacunant amb AstraZeneca, però la impossibilitat de subministrar les dosis a majors de 55 anys en dificulta molt la logística. Mar Lleixà, doncs, s'uneix a la petició del secretari de Salut Pública, Josep Maria Argimon, en reclamar l'ampliació de la franja d'edat d'aquesta vacuna, almenys fins als 65 anys. El sistema que s'utilitza és que es carrega el cens de la població a la que va adreçada, que rep un SMS i a partir d'aquí, per mig d'un sistema de citació via ticketing, poden escollir lloc, dia i hora de vacunació. A tres països del nostre voltant, per exemple França, ja ha ampliat aquesta franja d'edat i esperem que això sigui així perquè ens permetria anar més ràpid, però també facilitar molt la logística. No té cap sentit que vacunem a un mestre, si fiquem aquest exemple, de 32 i no podem vacunar el que en té 62. En total, a l'Ebre Salut calcula que ja hi ha un 7,2% de la població vacunada amb la primera dosi i un 2,7% amb la segona.